Sant Torres de la Nit és una història que arrenca amb un fet que és verídic, que és el monestir de Poblet. Uns monjos eslovens van arribar cap al 1940 ajudant també uns quants monjos italians pel tema de la restauració. Penseu que havia passat de tota la guerra civil, els feixistes que van fer el cop d'estat havien guanyat la guerra i Franco va decidir, en fi, seguint els treballs de la Mancomunitat de Catalunya durant el 1917, reconstruir una mica el monestir de Poblet. A través d'aquesta història i també inspirant-me a pinzellades amb algun dels pensaments del gran fotògraf eslové Eugen Baučar, que és un fotògraf cec, evident, vam començar a filar tota una història que desemboca el que veureu ara. És a dir, que hi ha una part que parla i que el fil arrenca i que l'ha investigant d'un fet històric i a partir d'aquí entrem en un món completament... Bé, ja ho veureu amb això. Bon dia a tothom i gràcies per ser aquí. I bé, doncs, fer una pel·lícula amb en Marc és tota una aventura, vull dir que té una manera de treballar i de portar les coses doncs, que realment et fa viure d'una manera especial la pel·lícula. Heu de pensar que amb això que deia ell de Poblet, doncs, pràcticament tot l'equip vam estar 2 mesos sencers, el que només vam rodar durant 4 setmanes, però vam estar un mes abans preparant la pel·lícula a Poblet, in situ, i que tot el que es movia allà ens facilitava molt fer la pel·lícula perquè vivíem pràcticament allà i totes les localitzacions eren al voltant del monestir o dintre del monestir. I bé, jo crec que veureu una pel·lícula amb moltes sensacions, és una mica un darrer viatge d'un personatge que decideix fer-lo acompanyat de tot el seu passat i sobretot d'una colla d'amics seus. Estem parlant de personatges invidents que ho veuen tot, però que en diem invidents, però ells tot el dia t'expliquen i et demostren que ho veuen tot. I això ja us pot fer imaginar que com a actor i com a persona, doncs quan et trobes al mig de tot un equip així, on tots érem allà i sobretot tot l'equip tècnic, que en aquest sentit és impagable per com treballes i per com et mous, doncs vius una experiència única tant a nivell professional com a nivell humà. L'únic que m'agradaria és que ara quan veieu la pel·lícula doncs realment us despertés totes aquestes sensacions que en Marc, que penso que quan agafa la càmera doncs és quan realment és en Marc, doncs que les disfruteu i que pugueu viure una pel·lícula que realment és molt especial i molt singular.